parlat abans d'hedonisme. Volem... La cuina està a l'hora del vi. Fiquem-nos cap a... Bueno, m'ha agradat molt el tastet de productes en plantes. El fet que pugui fer servir les plantes silvestres per usos culinaris, per poder cuinar, menjar. Aquestes herbes i flors de marge, està bé que, per exemple, en aquest cas en Dani de Campí, hagi posat en valor tot aquest coneixement que estem deixant escapar. Doncs les plantes silvestres dintre la gastronomia penso que encara és un camí que està per fer. Tenim molt camí per endavant, però és un gran descobriment, més aviat redescobriment, i pot aportar molt de valor afegit.